Tenim amb nosaltres un crac radiofònic que estan parlant, evidentment, l'Andreu Preses de Ràdio Flashback. Què tal? Bona nit. Què tal? Inaugurant les carpes del Fresh Mas de nit. I bueno, fresh perquè fa una mica de fresca. Sí. Però escolta'm, amb una mica d'alcohol tot s'arregla, eh? Sí, no? Escolta'm, digue'm un ambient així sexual que faries amb una persona concreta. Amb qualsevol noia de les que hi ha aquí? Sí, amb qualsevol noia. Qualsevol cosa. Qualsevol. Escolta'm una cosa, va, un missatge per tota la gent que ens està veient ara mateix. Una salutació a la gent de Canal Català. És el que hi ha, és el canal de la Terra, tu. És el canal que més ens agrada. Molt bé. Vinga, va, nosaltres seguim fins ara mateix, família, no marxeu, fins ara! Bueno, tenim aquí l'Ernest Codina, segurament que ja el coneixereu. Codina! Codina! Un parell de cafès, sisplau. Un parell de cafès? Doncs mira, aquí no serà possible, hauràs d'anar en tot cas a la cafeteria que hi ha aquí més a prop. Concretament, em sembla que, si no m'equivoco, són un parell de cantonades. Trobaràs una cafeteria que obre a les 2 de la matinada. Et semblarà impossible, però existeix, està aquí. Perquè el Working ara està tancat, suposo, no? Working està... Hi ha un servei de guàrdia. Mira, estaria molt bé dir-te que sé exactament en quin procés estava Working, però realment no ho sé. És a dir, sí que sé que s'està matent, però s'acaba Working. S'acaba? No ho pots dir això. Per què? Perquè la vida del personal que el fem possible és molt complicada. Mira, estic aquí avui a Banyoles, demà estic en posta i això es grava. Aleshores, si no hi ha temps per gravar-ho... Pensàveu que ho veieu en directe. Sí. L'única cosa que faig en directe és això i el meu programa de ràdio, Flash Matí a Flash FM, de 6 a 10 cada dia. Ja ho sabeu, Ernest Codina, Flash FM, fins ara mateix, família! Festa aquí al Mas d'estiu també tenim gent que sembla que està cansada i hem muntat aquí el nostre plató. Una mica aquí. Què tal, com esteu? Per què? No, escolta'm, però aneu bé o què? Sí. Aneu bé o què? Molta festa, eh? Sí. Esteu cansades o què? Esteu cansades? No. No? No. Encara no ha començat la festa. Molt bé. Escolteu-me, veniu cap aquí. Vine cap aquí, perquè aquí tenim... Tira cap allà, collons. Albert Coll, què tal? Molt bona nit, Arnau. Molt bona nit, David. Què tal? Molt bé. Em sap greu per no haver vingut a Em sap greu, No passa res, no passa. Em perdones, no? Les teves obligacions no les has complert avui. Escolta'm, què fas aquí? La iaia no et matarà? La iaia Remei, sap molt bé, però això no ho ha de veure, la iaia Remei, sisplau. No ho ha de veure, jo li diré. No, Arnau, sisplau, no, no. Escolta'm, Albert, digue'm, defineix-me un ambient sexual per tu. Què seria un ambient sexual? Un ambient sexual? Si t'ho dic, haureu de censurar la tele. Preneu nota, Preneu nota, millor. Va, no, digues alguna cosa. Digues un sopar amb espelmes i tal. Un sopar amb espelmes, en un lloc que no hi hagi, Massa gent. Un lloc tranquil, amb la dona perfecta, a veure... Ja, sí. La dona perfecta i tal i qual. Vinga, va, fins ara mateix. No, fins ara mateix no, un moment, va, que tenim un altre que vol parlar, què tal? Hola, noi, què tal? Què tal? Em dic Arnau, Jo també. Tu també? Hòstia, felicitats. Molt bé. Escolta'm, digue'm un moment preferit teu de la nit. El meu moment preferit? Sí. Estar aquí amb la carpa, amb els col·legues, l'ambient, tot això està de guai, tio. Sí, no? S'ho muntat bé, Banyoles. Molt bé. Escolta'm, tu, m'estan dient que miris cap a la càmera perquè si no queda lleig. Escolta'm, què farem aquest estiu? Home, doncs aquest estiu cap a l'escala, Platja d'Aro, per allà. Va parir. Amb nòvia? Tens nòvia, tu? I tant. Sí o no? I ara que això que te'n volia buscar una, Però no cal, Però escolta'm, una nit és una nit, no? Aquí pots trobar alguna que està una mica bé, no? Home, i tant, Ja n'hi ha que pugen ràpid, Escolta'm una cosa, defineixa'm un ambient sexual. Perquè, com seria tu? Com el veuries tu, un ambient d'aquests? Pues jo un ambient no veig collonut, tio. Aquí Maduixes amb nata? podria ser. Banyar-te despullat amb la teva xicota? Això ja... el que més, tio. Ho fas cada dia? No l'estany i així, a lo millor. Molt bé, gràcies, que vagi molt bé aquesta nit.
Jo no sé què entén la gent per ambient sexual, perquè a l'estany hi ha molta gent que va a l'estany, ja em perdonareu, però ambient sexual. Seguim, fins ara! Vinga, va, seguim aquí al Mas d'Estiu Fresh Club, una festa impressionant, eh? Sí. Bueno, sí, impressionant. Acabo d'arribar, per això, però... Sí o no? Sí, impressionant, en sèrio. Escolta'm, perquè tu com prepares la festa normalment? Vas a algun bar? Com va això? Bueno, depèn. És que jo sóc de molt lluny, sóc de la Seu, De la Seu? Seu d'Urgell. Carai. Llavors, doncs, aquí res, he arribat fa poc i res, de moment tot bé. Tens nòvio, tu? Sí. Sí. Perquè, bueno, ara si tu trobéssim algun noi que t'agradés i tal, faríem alguna excepció? No. Ben fet. No. Escolta'm una cosa, què farem aquest estiu? Algun viatge? Doncs, bueno, potser sí, però bueno, la meva intenció era trobar treball, però de moment no ho sé, està la cosa així, però si puc viatjar, doncs sí, viatjaré. Perquè imaginem que anessis a una illa deserta, què t'emportaries tu a una illa deserta? M'he perdido. 3 objectes. Ni idea. No? Menjar, potser, Bueno, sí, menjar és evident. roba, Menjar, roba i aigua. ja està, no? És pràctica. Sí. Perquè hi ha gent que m'ha dit consoles, hi ha gent que m'ha dit... No. A veure, per sobreviure, menjar, roba i aigua. Sí. Sí, no? Ni condons, ni tabac, ni tia, res. Ni tio, vull dir. Ni el nòvio, vaja. No. Molt bé. Vinga, va, nosaltres seguim fins ara mateix.